El paisatge és superguai. Estàs envoltat de naturalesa i pots fer tantes coses. Aquí és tan proper. Des del moment zero et fan sentir com que ets un més allà de l'equip. Fas molta pinya i al final t'acabes coneixent amb tothom. El mateix amb els pacients. Bon dia, Ton! Bon dia! Venim a visitar! Entre que vas a un ritme més tranquil, no? No vas sempre a córrer cuita. L'acabes coneixent millor i al final l'acabes tractant millor. És una altra manera de treballar i al final el pacient t'ho agraeix també. I els equipaments, no? Que són una passada. No tenen res a envejar a altres llocs. Bé, jo estic super a gust i super contenta, la veritat. L'ICS Catalunya Central t'anima a escollir-nos i a gaudir amb nosaltres d'aquesta època tan especial de la teva vida.